pujant per saber de que sortia d'aquesta caleta, doncs vaig veure un tros així com de 10 centímetres de ceràmica amb estries i em va cridar l'atenció. I vaig gratar una mica així pels costats amb cura per veure si era només un fragment individual petit i vaig veure que no, que seguia descobrint peça. Per tant, vaig fer un vídeo ja a partir d'aquest moment contextualitzant on estava i referenciant el lloc amb unes pedres grans que hi havia al costat i el vaig enviar a un arqueòleg conegut. L'arqueòleg en qüestió, Juanjo Marí, es va acostar fins a la petita cala del Parc Natural de Ses Salines i va poder contextualitzar la troballa, extreure-la i traslladar-la a dependències del Museu Arqueològic. Albert Prats, exconseller insular entre 2007 i 2011, va actuar correctament en donar l'avís a les autoritats competents de la descoberta, tal com marca la Llei de Patrimoni. L'important és preservar allò i que se faci de manera adequada, és a dir, documentant i contextualitzant allò que es troba i contactant amb les autoritats per fer-ho tot correctament. El museu s'ha fet neta de manera preliminar i se n'ha comprovat l'estat de conservació. El primer misteri és com una àmfora tan antiga s'ha pogut conservar sencera a terra, ja que normalment es troben dins la mà. El recipient va ser fabricat a Eivissa a l'inici del primer segle de la nostra era, ja en època imperial romana, segons els experts. És una àmfora que segurament portava vi. I aquest tipus d'àmfora, pues, aquesta i les seves antecessores, ja ens varen fer fa molts anys de compte de l'importància vinícola que va tenir l'illa d'Eivissa. Ara l'àmfora de 2.000 anys d'antiguitat ha passat a ser propietat del Consell. El tractament serà el mateix, avaluar el seu estat de conservació, veure si necessita algun tractament de restauració i també entrarà a formar part de la col·lecció estable del museu. L'àmfora queda ara en mans d'investigadors i s'exhibirà en alguna exposició temporal o a la futura segona seu del Museu de vora la catedral a Dalvila.